La Generalitat emetrà una convocatòria de subvencions per valor de 3,5 milions d'euros per la lluita contra la pobresa infantil. Uns diners que se sumen als 500.000 euros que s'han destinat al programa Barris en Futur, una prova pilot per a 20 barris vulnerables a Catalunya, entre els quals hi ha Can Anglada. Barris en Futur és un projecte per a zones vulnerables perquè els barris recuperin socialment el pols general de les ciutats, amb intervencions socials i comunitàries que reforcin les seves capacitats i el teixit associatiu. I tot en col·laboració amb ajuntaments i entitats del tercer sector. Si som capaços de tot el que estem fent ja com a Generalitat, drets socials, amb educació, amb salut, treball i justícia com a mínim, i igualtat i feminisme, si aquests departaments que ja estem intervenint en programes diferents en aquests barris som capaços de donar-li coherència en el conjunt de les intervencions, sumar-nos a les intervencions que fa l'Ajuntament i sumar-nos a les intervencions que fa el tercer sector, a vegades no es tracta només de posar-hi més recursos, sinó de ser més eficaços. Aquest dijous el conseller en funcions ha visitat dues entitats terrassenques, la Fundació Busquets i la Fundació Educativa Terrassa. Per nosaltres, entitats com la Fundació Busquets són aliats imprescindibles per desenvolupar determinades polítiques. L'acció social que fa la Fundació Busquets, l'acollida i l'atenció amb persones que viuen al carrer, amb el seu menjador social, amb el seu rebost, no? Aquest país té un tresor que són els esplais i els caus, i aquí tenim un exemple també d'esplais que, a més, anen més enllà de la seva funció d'esplais i ofereixen serveis i suport a famílies i a infància. Per tant, volíem posar en valor la feina de les entitats del tercer sector.